Y bienvenido a segunda cicla de la conferencia sobre la no violencia en la Fundación Casa del Tíbet. Gracias del verdad, de, Ayuntamiento de Barcelona, ¿no? Barcelona como solidaria de la Cooperación Internacional de Barcelona, ¿verdad? Que entonces hemos tenido subvenciones. Año pasado también, este año poquito menos que año pasado, pero año pasado 2 meses de este ciclo, ¿sabes? No violencia. Que yo había hecho 2 o 3 años enrere un reportaje en que a Bòsnia, on els enfrontaments, diguéssim, de la Guerra Civil estan a la ment de tots, doncs van ser molt, molt importants, i vaig fer un reportatge sobre la reconciliació. Faig comptes i mentre esgarrifances de pensar que els personatges que coneixereu ara de seguida potser encara els queden dècades per oblidar els odis originats durant la seva Guerra Civil. Supongo que todos los procesos de paz son largos, son costosos y son, sobre todo, muy lentos para que la paz llegue al corazón de la gente, ¿no? Que es lo más difícil. Europa no va complir durant la guerra amb Bòsnia, però tampoc està complint durant la postguerra. Hi ha 3 aspectes que són bàsics per evitar el ressorgiment del conflicte. Un és que la gent treballi, el segon és que hi hagi una sanitat mínimament en funcionament i que hi hagi una educació amb unes certes garanties. Hem de pensar que a Bòsnia es va practicar el memoricidi, que vol dir que no és només que les famílies fugissin, sinó que se'ls cremaven els títols de propietat, les fotos de família, les matrícules del cotxe, qualsevol signe que els pogués identificar en aquell lloc desapareixia. Lluitar contra aquest memoricidi, tornar a reconstruir això, desfer els camps de refugiats, és dels fonaments més importants que podem fer per tenir això. Crec que seria molt important apel·lar a la pròpia responsabilitat. Què podem fer encara en els Balcans? Tenim una preocupació molt gran de què passa en el Magreb, i penso que és molt interessant que la tinguem. Tenim una preocupació molt gran de què passa en el Pròxim Orient, i és molt important que la tinguem, però els Balcans són invisibles, no existeixen. I Bòsnia encara existeix una mica, però si ara us parlo d'Albània, Albània és un país que a la meitat de la població que viu del que envien les dones que es prostitueixen arreu d'Europa i l'altra meitat que viu del tràfic dels opiacis que ve de l'Àsia Central i que entra a Europa per Albània. És un territori oblidat. Ningú no en vol saber res. Només els vam necessitar perquè entressin a l'OTAN. Quan diuen que volen entrar a la Unió Europea, els diem que si estan bojos. Això és el centre d'Europa. I no hi ha guerra, però evidentment no hi ha pau.